Bé, molt bé. Per aquesta cinquena sessió del curs Llegim Llull tenim com a convidat Jordi Gayà, que és doctor en Teologia per la Universitat de Freiburg, professor del Centre d'Estudis Teològics de Mallorca i de la Facultat de Teologia de Catalunya i rector de la Maioricensis Schola Lullistica. Ens oferirà la sessió titulada Llibre del gentil, 1274-1276. Moltes gràcies per acceptar, primer de tot, la invitació de la càtedra Ramon Llull per fer aquesta part del curs Llegim Llull i la paraula és vostra. Moltes gràcies. Espero que tot vagi bé, que se senti, que se vegi després el PowerPoint que he preparat. Ja som, per la meva edat, hauria de dir, encara poc educat amb aquestes coses, però bé, qualque cosa a si mateix, també la necessitat d'aquests darrers anys mos ha duit a aprendre. Gràcies a la càtedra, gràcies a Maribel i a tu, Pere Grau, que us ajudes en aquest aspecte més tècnic. Bé, la qüestió és que jo diria que gràcies a, no sé, a moltes coses i a molts d'aficionats, Ramon Llull s'ha fet cada vegada més present en la nostra cultura i això és certament molt d'agrair. Clar, hi ha per tractar de Ramon Llull molts aspectes. Aquí, en aquest cicle, anem tractant o se van tractant per obres, però que també donen ocasió a parlar d'altres temes. Bé, jo dins aquesta diversitat de temes i que es poden tractar de Llull, m'he de limitar en aquells que jo, la meva formació, he pogut anar aprenent una mica. I aleshores, evidentment, jo intentaré fer-ho que se pugui després el material o les idees que jo vagi presentant en aquesta sessió se puguin després usar a altres diferents indrets o en diferents ocasions. Aleshores, anem un poc en aquesta feina. Jo presentaré, ja dic, aquest vídeo, aquest PowerPoint que ara obriré i que bueno, ara me sembla que no l'he fet del tot. De moment no veiem res. De moment no veig res, no, perquè... Ara sí. Aquí mateix, però he de fer compartir pantalla, veus? Ara hauria de compartir la pantalla. Ara. I obrir això. Ja està. Així. Ara se veu. Perfecte. Per tant, ja podem començar. I, com s'ha anunciat, el llibre del gentil, 1274-1276, vol dir, per tant, que és una de les primeres obres al marc d'aquest període que difícilment podem encertar una cronologia exacta, com després és més fàcil en llibres posteriors. Per tant, un llibre prou conegut, diria jo també, un llibre que ha donat per molta discussió, per tant, no entraré gens a dins la bibliografia damunt dels temes aquests, perquè realment és bastant densa i d'això. Per tant, què és que faríem en aquesta conversa? Presentaré les edicions, molt fàcilment, molt breument, i després una mica detendríem en el pròleg, per explicar un poc l'autor, destinataris, propòsit de l'obra, una ullada sobre la revisió de l'obra. Després el meu comentari seria no tant llegint punt per punt, sinó parlar de tres eixos que ens ajuden a comprendre i a llegir aquesta obra. Després afegiria tres comentaris ja més actualitzant, o missatges, diríem, més actuals. Per tant, començaríem per les edicions, i les edicions que hem de citar seria de la Toni Bonner, que és una crítica
publicada en el segon volum de la nova edició d'obres de Llegim Llull, advertint mateix, perquè crec que és important, que hi ha una tercera edició revisada. Hi ha edicions que val la pena observar que sigui la tercera perquè, evidentment, a més era el començament de la col·lecció i hi ha algunes després tenim una edició dirigida per Òscar de la Cruz, que és una edició traducció, per tant, amb una adaptació del català actual, que a més té unes introduccions a cada un dels 4 llibres, com veurem, de l'obra, i que per tant també és bastant recomanable, no sigui original, que de vegades pot ser per les òptics auditoris o lectors, l'original català. Òscar de la Cruz és editor també de la llatina del Corpus Christianorum, per tant, prou bé coneixedor de l'obra de Llull, sobretot. Aquesta altra edició és una edició que s'ha fet ja fa uns anys, el 16, però que jo diria que és bo per entrar en la paraula dir infantils no és que sigui pejoratiu, sinó que vol dir per anar mostrant a Ramon Llull en el començament. Jo crec que, bé, a més, que he usat algunes il·lustracions agradoses d'aquest llibre, aleshores mereix ficar-lo. Deia, per tant, que aniríem en el pròleg, ja, que, per tant, farem una lectura, destinataris, propòsit. I per començar, jo crec que hi ha les primeres de l'obra, que són, no sé si pretensioses per part de Llull, o si són una exageració. Per tant, jo crec que és interessant, és important aturar-nos-hi un moment. I sobretot perquè també ens ajuden a reflexionar una miqueta sobre la seva relació, en el principi, els anys primers, amb els musulmans, amb els sarraïns. Utilitzaré les dues paraules, encara que sarraí no seria actualment correcte o tot apropiat, però Llull usa sempre i per tant també aniré continuant aquesta tradició. Bé, per tant, que el problema d'entrada per entendre Llull és precisament desxifrar, arribar a conèixer un poc més a prop quina era la seva participació amb els infidels long de temps, és a dir, ja amb una durada, uns anys, etc. Per tant, el que faria seria recordar una mica algunes circumstàncies d'aquesta participació. De moment no usaré la paraula convivència, però aquesta participació. Sobretot recordant que hi ha una obra de Ramon Llull que se diu Participació de cristians humans. I aleshores és una obra escrita al final de la vida que tal vegada ja representa un ideal com a molt madur i per això mateix quasi impossible. Bé, hem de recordar, per tant, que aquests anys, 1229, ja Mallorca, Ramon Llull neix un pocs anys després i després de tota la vida que podríem recordar, encara que no coneixem gaire cosa, però que en 1264-1277 són els anys probablement que va dedicar a l'estudi i que inclou l'aprenentatge de l'àrab amb l'esclau. Aleshores, jo crec que amb aquest 273 ho posat com a data del llibre del gentil i, per tant, són 40 anys.
Són 40 anys que hi ha des del naixement a la redacció de l'obra, encara que la concepció de l'obra pugui ser anterior, després ja també aquest tema, però són 40 anys, no? I aquests 40 anys són, jo diria, amb una velocitat de canvi molt important. Això, evidentment, tot se basa en la biografia dels historiadors que han aprofundit aquest període de la història del Regne de Mallorca. I s'han de tenir, per tant, en compte algunes d'aquestes circumstàncies que van accelerar aquest canvi social a dins Mallorca. Perquè, clar, sobretot comparant amb ocupacions posteriors, per exemple, el Regne de València, el canvi social del Regne de Mallorca, Menorca se va ser incorporada després, però va ser un canvi radical i accelerat. Per què? Primer, pel repartiment de terres. El fet que la conquista introduís uns nous propietaris. Tot se va repartir amb un nou propietari. Això ja afecta la xarxa social, els mètodes el que sigui. Per tant, uns nous colonitzadors. Nous colonitzadors que, vinguts de diferents indrets de l'illa d'Aragó o de regions properes i que, per tant, introdueix un canvi de ruptura, una ruptura bastant en tot el social. Això també una dràstica reducció de la població. Evidentment, aquí se pot dir si va ser immediat, si va durar 10 anys més, etc. Ara, el fet de la política colonitzadora i de la política conquistadora del rei Jaume va dur a una reducció absoluta de la població musulmana. Sembla que, segons la bibliografia de la història, la població andalusí musulmà, és a dir, no va més enllà del 10%. Que la data de 1300 seria ja l'ausència de civilització musulmana en el sentit dels ingredients que comporta la paraula civilització. Què passa? La qüestió és que molts han estat reduïts sempre tenint en compte aquest 1%. Una població, diríem, d'esclaus, no. Molt reduït. Ara, a més, això fa, precisament, les diverses, les diverses polítiques que es van haver de legislar per anar, ajudant a que aquesta reducció de la població no se convertís en baixa de producció, etc. Aleshores, hi va haver una acceleració també del fet de la importació de gentils i musulmans. Aquí he afegit gentils i musulmans en el sentit que el comerç d'esclaus en aquell moment s'aplicava, és a dir, se subministra d'esclaus, com tal vegada tenim immediatament tendència a pensar, però eren esclaus del grup del nord d'Àfrica. Conquistats en gent nord-africana en base als ganats que feien els gens, etc. Sinó que hi havia una molt important importació d'esclaus de les bases que tenien tant Venècia com Gènova en el Mar Negre. I per tant que d'allà venien esclaus no musulmans, sinó gentils. Aquí l'interès tal vegada que
personalment té per subratllar aquest origen, és després la idea que va dir que va tenir Ramon sobre els tàrtars, els mongols, que, com veurem, eren els gentils. Bé, després, evidentment, nosaltres comptant amb una presència de jueus, important, la seva molt diferent a vegades de les sarraïns, perquè ja era un cercle molt més pròxim a l'administració colonial. Bé, en el final de tot això, per tant, és una participació que nosaltres tenim en compte d'aquestes circumstàncies i que després ens fa recordar quan Ramon Llull, a la disputació Raimundo Cristiani, que també s'ha de fer, Ramon i Omar el Sarraí, ell se presenta com, encara que sempre d'aquest anonimat, un cert home cristià àrab. Aleshores, s'ha discutit o s'ha parlat una mica que volia dir això. Ell se sentia, quasi per orígens socials, un àrab, o és una manera de parlar que probablement és això. Podria dir un cristià que sap àrab, que coneix l'àrab, i avançant una mica més, tal vegada se podria pensar en que ell ha tingut notícies, cosa mala de trobar fins ara, però ha tingut notícies sobretot de la literatura àrab, vol dir escrita en àrab, per autors siríacs, això que vivien entre els musulmans, i que hi ha una extensa literatura de diàleg, de confrontació, etc. Per tant, podria també ser una referència. Probablement les coses que molt suggereixen més que el que dic, el que us ha suggerit totes aquestes referències, crec ja que podem fer una avaluació de dir si han participat entre els musulmans, vol dir que s'ha conegut, s'ha pogut aprendre un plan, sobretot, etc. Després, l'altra cosa que voldria subratllar és aquesta, seguim la manera del llibre aràbic. Un altre tema discutit, un altre tema que no s'ha identificat si va escriure un llibre aràbic del àrab, o si un llibre aràbic és diríem, un llibre que ja ha conegut, un escrit que ja ha conegut. De totes maneres, jo crec que aquí també cal recordar que aquesta referència a un llibre, un previ llibre en àrab, és una referència molt semblant a la que fa a vegades en el llibre. Jo, clar, crec que les referències del llibre de contemplació s'ha de parlar no d'un llibre de contemplació, sinó d'uns escrits previs, encara que no vol dir que siguin escrits que anava, com així, prenent notes, possiblement havia redactat un escrit. Ara, la qüestió està en que probablement aquest escrit està inclòs, apunta l'estructura, etc., del llibre de contemplació. Jo crec que, per tant, no se tracta tant de cercar traduccions d'obres prèvies, sinó de refusions, noves redaccions, etc. Bé, passem, això seria un poquet l'autor, evidentment, amb aquest anonimat, després hi tornaré, i podríem veure això dels destinataris. Per què? Perquè aquí hi ha aquesta doble sempre, no sé si dir-ho sempre, però sempre una certa indecisió. Perquè aquí mateix nosaltres tenim, passem aquell llibre dels homes més. Això breument, en plans vocables, parlarem d'aquesta ciència. Però, tot d'una, per aquesta manera mateixa, alongam el llibre apropiant vocables als homes notats.
comença per un llec, és a dir, estudiat, però que no té, diguem, formació universitària, però al mateix temps vol atreure, vol captar l'interès dels letrats, és a dir, d'aquells que tornarem ara, els amadors de ciència especulativa, són homes entesos, literats, crec que això és important perquè, evidentment, hi ha llibres on Llull diu per homes lents i s'atreuen i, a més, la seva capacitat d'inventar proverbis, exemples, etc., és aquest esforç per fer-se entendre, per comunicar-se amb els qui o no sabien o sobretot no tenien tot el vocabulari i tota l'estructura universitària. Per tant, això, els destinataris primers, encara que hauríem de dir el llibre probablement tampoc no és massa entenedor per als homes, però bé, aquesta doble intencionalitat que jo diria Llull no acaba. Un llibre, comentari a les sentències, perquè de facte és i adopta tota l'estructura i el llenguatge de la universitat. Per tant, el que sí ell ha d'introduir serà aquesta nova manera de novell de rols. Aleshores, que és ell és innovació, ell és molt conscient d'innovar, farà un ofici o una característica seva. Què és el que passa? El que passa, això tan lligat al conegut, però aquesta novedat és una ruptura amb un vocabulari, amb un sistema que apunta sobretot al l'art és aquesta innovació clàssica que ell fa i que, per tant, molt mala de aquesta nova manera, i subratllo una altra vegada, que ciència demostra que estem constant en el nucli i en de la tesis de provar, de demostrar. Per tant, això és un poc ressò de l'art i, per tant, és aquesta tendència que, direu, bé, això és molt conegut, bé, però jo crec que és important que surtin el llibre del gentil, no? Els primers llibres, i que surt també del llibre de competició. De fet, cal insistir una i una vegades que sigui necessari per no és un descobriment que després va fent, etc. No? Aquest propòsit de demostrar és un propòsit original, des de l'origen. Un propòsit que inclou també vocables escurs. Això també és no només se refereix a aquells vocables propis dels savis, entre ells hi ha molts savis, se refereix sobretot en el vocabulari. I després veurem que se refereix, o veurem, que al llarg de la seva obra se refereix especialment a tot el llenguatge dels correlatius que són presents a obres catalanes que al final s'ha fet quasi les declinacions que comporten els correlatius. Aquesta referència, a vegades prou conegut, els vocables, els curts, difícils, es presenten diverses obres. I fins i tot l'obra
inventives quan ens diu que aquest vocam els ha après els catalans. Encara que poc estudiar, però coses interessants apunten també que efectivament seria bé. Per tant, ens hem anat acostant en el nucli del que és el sistema de Llull, per tant, del sistema que està del gentil, que és art que principalment compleix els raons, però que ja entenem tot d'una immediatament que són aquelles raons necessàries tan distintives de l'obra de les textos. Aquesta presentació, per tant, ens ajuda en aquesta divisió dels llibres, el llibre del gentil, que està repartit, està dividit en 4 llibres. Per tant, podem dir una narració, que seria el pròleg, un primer llibre sobre l'existència de Déu i el fet de la resurrecció, retorna la narració, és a dir, epíleg provisional, després hi ha 3 llibres dedicats un a cada religió, jueu, cristià, carmeli, i després retorna la narració amb una vida. Jo crec que de moment podem anar comentant una miqueta. Per mi no estava molt situat, però sí. Veurem tant a l'altra diapositiva, tant a l'altra. Sí. Comencem a veure la divisió de la narració. Ens dediquem una miqueta a la narració que he dit del pròleg, aquesta primera narració. Me referiré a 3 coses que són interessants per veure i per entendre no sols aquest moment, no sols aquest fragment, diríem, de la narració, sinó també per recuperar-ho i ja no dedicar-hi massa temps a la part final de la narració, que tal vegada és la més cèlebre o la més celebrada del llibre del gentil. Paràbola del gentil. La paràbola del gentil que inicia el llibre i que, per tant, se converteix, diríem, en el marc literari de tota la presentació, de tota la doctrina, diríem, que s'hi presenta. I, per tant, hi ha 3 escenes principals, diríem que és això, que és la narració del pelegrinatge del gentil. La paràbola consta d'aquestes parts, d'una narració del pelegrinatge del gentil, una participació puntual en les presentacions de la fe que fan cada un dels savis, on arriba el gentil, com intervé quan els savis fan les seves exposicions i ja deia el tros final, que és el que probablement és biografia. Per tant, la paràbola del gentil. Per què parla de la paràbola? Primer de tot, per insistir en aquest fonament de que totes les tesis de Ramon Llull en exposar la fe parteix de la seva fe antropològica. Ell parteix d'aquests homes són així com nos i de nostra natura. És una institució del pròleg d'art de fer sobre qüestions, però que expressa, en el meu entendre, realment l'arrel i el perquè de, alguns han dit, optimisme de Llull, de poder-se fer entendre, poder convèncer en els seus oients, en aquell que usa sobretot l'art, perquè l'art no, insistirem, és conegut, no està fonamentada en uns
previ, amb unes autoritats previs, sinó sobretot educar i conduir bé la raó que té cada persona. Per tant, és això. La base és aquesta racionalitat de l'home i que, per tant, podríem dir, aplicant tot, aquell que és un infidel, que no té religió, aquell que té una religió però no és encertada, etc., és perquè ha d'insistir amb els seus raonaments. Això jo crec que és important i, per tant, per això volia destacar com a jo també base del llibre que estan comentant. I dic paràbola del gentil en aquest sentit més ample per referir-me o per tenir present un text com el de la Llibre, que, com sabeu, va recollir de Llegim Llull, obres, etc., i ens va deixar tres versions o tres models, tres per probablement tots, que és la lectòria. Aleshores, a la lectòrium, abans d'escriure, el llibre del gentil, parla de escriure una apologia, perdó, una paràbola que pot ajudar, diu ell, evidentment, és una paràbola inspirada en algun tros estudiada, però crec important veure, sobretot hi ha una frase que a mi m'ha cridat molt l'atenció, i és, bé, el gentil és un gentil que prové d'Àsia, evidentment, de l'Àsia, se posa a recórrer el món, l'inici ja és un poc més, diguem així, humanista que Ramon Llull, i per tant es recorda que el gentil aquest se'n va i a través d'Armènia veu l'arca de Noè, i un poc més endavant veu les ruïnes de Troia, etc. I el nord d'Àfrica. La qüestió és que en arribar a Tunis, precisament, qualcú cristià li diu que per aquella ciutat va passar un cristià que mitjançant un art certa i veritable volia mostrar que la fe dels cristians és la vertadera i infal·lible que porta a la ciutat. Mostra d'això, li diu, per tant, és que va començar a convèncer alguns savis musulmans, però que la gent simple el va voler matar i se'n va. I el gentil li demana, no on el puc trobar? La resposta del cristià és, ningú et sabria dir a trobar-lo. Ell va d'un lloc a l'altre ensenyant la veritat de la nostra fe. Ara és a Roma, ara a Mallorca, d'on és Orion, ara a París, ara on som. Crec que això és curiós. El gentil després continua i arriba a Toledo, precisament, on fa també promou una discussió amb la Catalunya, etc. Però jo crec que és curiós que als anys, si hem ara en el 36, han passat un parell més des que ell el va conèixer per darrera vegada, i per tant aquesta idea d'un ull que vés a saber on és, va d'una part a l'altra i que per tant, com aquell que diu, també fa mal trobar, no el podem trobar. I la qüestió està en que això m'ha fet recordar un passatge, una introducció a l'arbre de ciència, precisament, on Llull ha sortit de Roma perquè tot va malament, perquè el món està en molt mal estat, com deia tantes vegades, ningú li fa cas, acaba de mort, realment està en això, i el troba,
ja estant en aquesta situació, arriba un monjo, cara, i li demana qui és, li demana pel seu nom. I el text continua. Respòs Ramon el monjo, e digue-li son nom. I a ell recomptà gran partida de son experiència. Molt clar que el monjo, quan ha trobat Ramon, el qual dic que ell havia cercat longament. No sé, és aquesta coincidència de que Ramon Llull vés a ser Ramon un tron, que per acostar-s'hi, un ha d'anar peregrinant. I per tant demana estar en el gentil, parlant del pelegrinatge del gentil, i jo també anava amb la idea que podem recordar en aquesta realitat del pelegrinatge, ell és un pelegrí també d'anar d'un cap a l'altre, i caldria recordar, ha de recordar que no final Fèlix de les hi ha un segon Fèlix que repeteix, que té permissió anar ensenyant, mostrant, repetint d'alguna manera allò que ha fet Fèlix, anar d'una part a l'altra, interrogant els estudiants, els homes, etc. I que per tant, no sé, és aquesta idea de pelegrinatge que apareix insistir bastant. Clar, aquest marc natural, la paràbola que ens ha presentat Tomàs de Messier, que diria ens ajuda a entendre una miqueta aquest món. Probablement la Messier aquesta referència a Llull era ben conscient quan la feia, no sé, no hauria intenció, però ell ho va fer tal que no hi havia, estrany, una banda. Bé, ara, aquesta figura del gentil, ara mostra molt present, el gentil i del traccions. Jo crec que hem de recordar que també compareix altres obres. Compareix altres obres de Llull, amb una que no insistiré diverses vegades. Faig referència ara, però ho pot fer, que és el llibre del Tartre. El llibre del Tartre és, no sé si dir quasi un duplicat del llibre del Tartre, amb matisos perquè sí, seria interessant fer ara parlar un poc de realisme, però el Tartre surt amb el mateix propòsit del gentil, com podem dir ara, són dubtes existencials, d'ètica, surt per veure si pot conèixer qualcú. La paraula que hi ha aquí enmig, tant en el gentil com en el Tartre, és no té llei. No té llei. Intel·lectual, és un filòsof, és un reflector, és una persona ètica, ara que aquesta ètica la vol fonamentar llei, és a dir, amb una religió. És el nucli, jo diria, de la motivació del gentil, tant en el llibre del gentil com en el llibre del Tartre. I aquesta motivació de donar un fonament religiós a la seva ètica, aleshores fa que hagi a veure quina. El gentil aquí tindrà la sort de trobar tres savis que li presenten allà. Mentre el Tartre haurà d'anar pelegrinant. La seva peregrinació consistirà en anar trobant els tres savis. Per tant, aprendre més. Evidentment, així com la conclusió del llibre és una certa indecisió on no saber quina solució hi ha, el llibre del Tartre acaba d'altra banda, la paraula gentil, el terme gentil, també serveix per referir-se en aquests que no tenen religió, si algunes vegades amb una certa reminiscència
per referir-se als filòsofs antics. Jo diria que la definició del gentil és per exclusió. El gentil és aquell que no té religió determinada. Per tant, anem avançant i el text d'aquesta relació, aquesta paràbola ara ja en el text gentil, he posat pàgines, línies com anar a repassar quan estic a YouTube. Aleshores, hi ha aquestes consideracions primeres del savi gentil. La terra ha un molt savi en filosofia, considerant sabetes de mort, venenances d'aquest món. Aquest gentil no havia coneixença de Déu, ni creia en resurrecció, ni pret sa mort, no creia a sa. Això és, per tant, la definició positiva de filosofia. Per tant, estan parlant d'algú que sap manejar la seva raó i que sap els recursos com arribar a unes conclusions lògiques necessàries, etc. I la part negativa, que no havia coneixença de Déu ni resurrecció. Això és important que no diu no havia coneixença de la Bíblia, o de la Sagrada Escritura, o de Jesucrist, no. Havia coneixença de Déu. Per tant, jo diria que si voleu, estan pensant quasi en una religió secular. Per tant, aquestes consideracions, aquesta motivació ètica, perquè però una resposta és la recerca, diríem, individual. En la recerca individual. En la descripció, això quan o que sigui, se pot fer notar aquests locus amoenus que Ramon Llull utilitza en diferents vegades i sobretot aquest llibre del gentil és que diríem més espectacular, perquè els ocells, hi ha cabirals, ceros, cel·les, llebres, tota aquesta ambientació. Seria aventurar exagerat un poc, però sí, s'ha de tenir present que estem en un context també ja hem de pensar, encara no és massa prest per dir-ho, però perquè el paper dels animals, dins la literatura no ja sols poètica, sinó sobretot la literatura ètica, és a dir, la tipologia dels animals com a representants de les virtuts, de les maneres humanes, de bones, dolentes, virtuts, vicis, etc. Clar, pensant en fèlix, bèsties i vegades però, clar, això ens situa a una cosa no diria estranya, única, sinó dins tot literatura que presenta o se'n pot aquesta comparació. Bé, la qüestió està en que hi ha els arbres, que ja per aquí, quan lo gentil se vol consolar i alegrar, so que vazia i oïa i olorava. El pensament li venc de la mort, l'aniquilament de son ésser, i doncs multiplicar son coratge en dolor, en tristesa. I recorden això, aquesta experiència existencial, és a dir, sobre el que passa en la meva existència i que és aquesta experiència ètica, a més, perquè complement se tracta d'això. No pot aquí, ja va afegit, però va afegit encara posterior, és la qüestió de la recompensa, que ja està aquí, la resurrecció. La resurrecció que està pensant, que està
Ara, indicat el gentil és aquesta postulació perquè no hi ha recompensa. I en aquest sentit ètic d'introduir la resurrecció. Bé, i una vegada que aquesta experiència solitària no l'ha duit a algun lloc, aleshores va un poc de l'oca d'aquell lloc que ha anat tant d'un lloc en l'altre d'entrar que pogués trobar. Aleshores, molt bé, ben dirigit cap a on? Cap a la disputa dels terçaris. Presentant la disputa com a situació problemàtica aquí per entendre aquesta disputa dels terçaris és Llull, diríem un poc en el pensament de Llull, aquest fet de la convivència a l'hora. Què és que dic de la convivència a l'hora? Aquí el vol descriure. Un era jueu, l'altre era cristià, l'altre era i se'n van, se saludaren, s'acompanyaren, demanar persones també, a la sanitat, és a dir, han passat convivència que és la que fonamenta, per tant, la vida. Jo record, per exemple, que a l'inici de la vida del Messies, allà també la presentació, si voleu encara un poc exagerada, de la convivència d'un cristià i d'un jueu. Les famílies que s'estimaven sobremanera, que s'ajudaven sempre, com diu que els lots es jugaven plegats, que no diu ell, però ho dona a entendre, i la qüestió aquesta de dir que van sortir de casa seva perquè no tenien una mateixa religió. Estaven plorant, perquè la religió era... Aquí passa igual, no? Passa aquesta convivència, és a dir, aquesta convivència de facto, la seva participació dels musulmans del principi, probablement aquesta experiència d'aquesta participació, d'aquesta convivència. Ara, després ve, interrompent la presentació que els homes, i quan els avis han après que volen dir que els avis, això és l'odi, no? És a dir, l'explicació de l'odi. Com gran benavirança seria aquesta si per aquests arbres podíem ser en una llit, en una creença, tots els homes que hi som. Ara ve unes frases, jo crec que bastant fortes. Que la rancor ni la mala voluntat no fos en els homes, que iren els uns els altres, les desvariacions per contradir de creences. I que així com és un Déu tan solament Pare Creador, Senyor de quantes, que així tots els pobles que són feliços, i un poble tan solament. I per tant, és la pregunta. Com pot ser que, de facto, hi pugui sigui possible la convivència, però llavors, quan mos topam la religió, entri aquesta. Amb una frase també molt que diu en el final, feim esclaus un de l'altre. Per tant, aquesta és la gran qüestió. Aquesta és la qüestió que mena a la discussió, la disputa entre els terçaris. Per tant, retenim això, aquesta consciència de que una cosa que és possible, una convivència, se desfà llavors quan un, com aquell que diu, s'aferra més a la seva religió. Ara, el que havia deixat entre els dos paràgrafs anteriors, els tres savis van parlant del que feien a l'escola fins que foren a una font on trobaren una dona molt bella i molt noblement vestida que cavalcà en un vell palafrer, el qual badia a la font.
els savis que viuen els 5 arbres i eren molt plens a dir amb la dona, que era l'ensemblant molt agradable, anaren a la font. Els savis demanaren a la dona son nom i ella els mig feia. Els savis la pregaren que li plegués que fes la natura, la propietat dels 5 arbres i que significaven les lletres escrites en cadascuna de les. És a dir, ens trobam amb un nucli que ens explica de què va. L'obra anirà precisament de com respondre en aquesta obra. Respondre a través de cada banda una miqueta a la religió i anar a la raó. És a dir, en aquests 5 arbres que ens representen com la raó pot anar reflexionant, pot anar comprenent, pot anar, sobretot, en allò que és subratllat, Déu i resurrecció. Per tant, tinguem present aquesta cosa. Bé, la qüestió està en que després, per veure com nosaltres ens podem acostar a això. Primer de tot, és a dir, ara venen algunes condicions per nosaltres arribar a passar una altra vegada a fer aquesta convivència. Curiós, no?, que el Ramon Llull ens ha presentat com a casos quasi aïllats, pugui ser un programa social, un programa de totes les comunitats. Com fer-ho? Primer de tot, explicar-se, és a dir, fer disputa, que clar, torna a una miqueta de paraula. La discussió és una cosa que per nosaltres es tira i amaga, no? Però disputa segons les condicions necessàries. Per tant, la disputa és una nova. Parlaven també de nova. No se tracta, per tant, d'aquelles disputacions que se feien a l'escola acadèmica, a la universitat, sinó que són diferents. Sobretot per això, tant per autoritats, no ens podem que assetjats a venir per raons demostratives. Nosaltres parlem d'una disputa. La primera condició és no ens podem avenir, per tant, fer l'autoritat quasi és contrari a la definició de disputa. La disputa escolàstica és precisament això, presentar les autoritats i discutir com aquestes autoritats s'han de seguir i s'han d'acceptar a pesar de les dificultats que comporten. La disputa gira en reinterpretar. Per tant, això és molt important. Per tant, l'acord que s'aprèn per aquesta disputa és seguir les flors, les condicions, les paraules de la dona. Recordem, si vull recordar ara, que en el llibre de contemplació, en el llibre de contemplació, Ramon Llull ha dedicat molt detallat a les condicions del lloc que s'ha de tenir, de l'altre, que ha de respectar el seu torn, les lleis de la lògica, etc. Per tant, això ho recorda i si voleu resumeix. Per tant, tot això ens costa que aquesta disputa s'ha de fer per les flors dels arbres, per les condicions que ja s'han recordat tant en l'ensenyament de la dona. Bien. Aquí he posat una comunitat escatològica de pau. Aleshores, això és l'objectiu. Antes ho havia expressat com a retorn o com a ampliació de la convivència. Aleshores, aquest mal, aquest odi que hi ha entre nosaltres seria suprimit, seria superat per aquesta convivència
una convivència, ara ja ho sabem, que no és senzillament oportar-se un a l'altre, sinó que és també dialogar sobre la salut. Això és important. No és que cadascú ha de posar entre parèntesis la seva fe per conviure, sinó que han de dialogar sobre aquesta fe. Perquè això els donarà una certa més força, més seguretat a la seva vida. Això no és, diríem, directament sinó un poquet inventat per resumir-ho, és el que he anomenat de vegades comunitat escatològica. Per què dic això? Perquè, no sé, crec que és més comunitat escatològica. Escatològica vol dir... Ara, la qüestió està en que hi havia opinions que al final del temps era esperat, era com aquell desitjat, perquè duria l'unitat de la fe. Que la fe única seria molt a prop de Llull, a Nau de Vilanova, anys o poc després, dirà quin any serà la venguda dels. I Llull, en els referents que fa un poc en aquest tema, sempre el dona com a ja vendrà, no vos preocupeu. El que vos heu de preocupar és de una comunitat de pau que d'alguna manera quedi del tot plena quan vengui el moment del judici final. Per tant, a més, hi ha un text del Fèlix que en això deia molt clarament, molt bé. La comunitat de pau és condició de la venguda. La venguda del judici no és l'inici de la comunitat de pau. És això. Nosaltres hem de fer una comunitat de pau per necessitat, per obligació, per a ser persones racionals. No perquè Déu vengui i mos arregli el problema. Jo crec que és això. I la condició que hi haurà un final és aconseguir, si no, anti-judici final, però sí que hi hagi una comunitat establerta en la qual després, com aquell que diu, se pugui posar colofó de dir ara, per tant, ve el judici final i corrobora aquesta comunitat. S'ha de construir. Passa perquè quina és la qüestió central que hem de discutir, d'on hem de començar. Tot això és el que per provar. Evidentment, després diríem tot això que hem dit, aquesta presentació, la resposta va ser el recurs en allò que la dama intel·ligència ha ensenyat, els arbres, etc. Aleshores, tot això tindríem que per algunes de les flors en cercar la més probable ésser, ésser en ell les set virtuts que m'ho dites, ésser resurrecció. Tot això és gentil, que molts du des del principi, problema ètic del gentil, i que a poc ara això és per l'àmbit de la raó i ha anat passant al llarg de la introducció sense dur-nos en això. Com ningú no ho serà. Continuem. Per tant, així tenim, hem posat l'ull fins aquí, la narració de l'inici. Posar l'ull fins aquí, que vol dir ara que els savis poden exposar la seva fe, poden respondre a la pregunta del gentil, crec que això és diferent, hem de tenir molt en compte. El plantejament del gentil és un problema antropològic, ètic, i no directament religiós. És problema religiós perquè després, quan se respon
aquesta qüestió ètica, en aquesta pregunta ètica existencial, intervé, i a l'ara que ja vam dir, sembrant odi les tres. Quan nosaltres deim prova de la fe, sens dubte ens referim a una cosa prou coneguda, però convé recordar que és recordem una frase o recordem un passatge, viuen en una foresta, troben amb intel·ligència que els presenta els 5 anys. Repassem molt ràpidament el que crec prou conegut, l'intent de la passió i tota la vida dedicada a la recerca d'un mètode per explicar la realitat. Jo crec que això no és per explicar la teologia. Començant, la primera frase que vaig fer. Aquesta art és de teologia. D'acord? Però, en definitiva, després el procés, precisament, que va decidir la construcció de l'art és per explicar una realitat. Crec que hem d'apuntar una vegada més, per tant, que és una herència de la concepció medieval, de la unitat del saber, apassionat, que això, per tant, volia molt i li feia molta por que hi hagués aquesta discussió entre filosofia i teologia. És una valoració que contrasta filosofia i teologia. Per tant, aquesta herència d'explicar la realitat amb un mètode unitari i després entenguem que això és també cap a una evolució de l'art. Resumint, per tant, amb aquest sentit, quin és el punt de partida? Recordem, el concepte salmià de Déu. És a dir, aquesta definició de Déu per les seves propietats, el savi, el poderós, etc. És el punt de partida. El punt de partida de que Déu és savi, és bondadós, és bondat, és justícia, etc. Per tant, és un concepte, diríem, quan deim en salmià, també a l'època, de vegades se sol dir, clar, a Ramon Llull, és a finals, bona meitat del segle XIII, en cel, aleshores, de vegades se diu, posant salmià, sembla que es feia anar a fer antiquat a Ramon Llull. No hi ha res d'això. El cel estava més d'actualitat, la segona meitat del segle XIII, que no a la segona meitat del XIII. Després he apuntat lògica de primeres. Recordant una vegada més el que diu quan presenta les figures a l'art de comprensió. Això, aquestes línies d'una a l'altra, vol dir que cadascuna se pot predicar. Bondat gran, bondat petita, bondat, per tant, grandesa bona. Això és la clau. Això és la clau, diríem, de l'art. És que se pugui posar aquí. Perquè, evidentment, això de la lògica, aquesta de l'acreditació, ara podria ser discutit com a lògica, és a dir, com a doctrina pertanent a la lògica. Citar Aristòtil, analítics, etc. Però en lliure producció de la lògica de l'acreditació, a més de això, la discussió de lògica antiga, és una discussió de teologia. És una discussió de teologia. Perquè és una discussió sobre els atributs. Per tant, fins que un punt, això es va tardar, no sé, vull dir, als anys 60, 70 ja s'ha de discutir, que era com se poden predicar els atributs. Com nosaltres podem dir que la bondat de Déu és gran si ell és tan bo com Déu? L'única afirmació seria ell és bo, gran, tal. Però la bondat de Déu pot ser gran. Quan nosaltres no, si era
les definicions, allò que defineixen una cosa no es pot. En el meu entendre, això va ser el que va plantejar per primera vegada professors parisencs i que, jo no vull ser ara lluny del museu, no és, però vull dir que la lògica aquesta de predicació, que per això és el nucli de l'art, és el motor de tot l'art, això és un problema medieval. I que Llull, per tant, va connectar amb això de relació, àrabs. Bé, aquest intent unitari, partint d'aquestes dues bases, evidentment se li afegeixen unes altres, però això, després Llull el que intenta és representar-ho en figures, i aquí tenim una de les figures d'un manuscrit del llibre de contemplació, és a dir, el llibre de contemplació ja hi ha lletres i per tant que se fa referència, encara no hi ha, però és aquesta idea ja d'obtenir algunes. Ell va dir que els pintassa, el va pintar copista, seva mà, i després, el record, aquestes representacions es va fer inicialment figures, però després, al llarg de l'obra de Llull, se farà o a través d'arbres, el nostre llibre de gentil, a través de les conegudes figures de veiem i que ara no, això és després hi tornaré a l'evolució de l'art. No, senzillament recordar per el text que nosaltres comentàvem ara del llibre del gentil, que nosaltres hem dit que el punt de partida és la definició de Déu salmianes, les seves propietats, això és una cosa que comparteixen les tres religions. Ho comparteixen perquè a partir d'aquestes religions, de la Bíblia, del Coran, a partir, vull dir, havent de recordar, que de Déu pot ser un cas molt general, a partir de la reflexió filosòfica i teològica. Hem de formar una herència, ja que sé, del neoplatonisme. I després, recordem que això se presenta en diversos noms. Depèn de noms, definicions, amb doctrines idèntiques, totalment, però sí, diversos noms, propietats, atributs, noms. Llull els dirà també raons, però més o manco menys tot aquest. I aleshores hi retorna també com, perquè direu, la definició de Déu per les seves propietats, però després l'art ens parla d'altres coses, ens parla dels principis. Art compendiosa diu que aquest art és per la teologia. I després evoluciona, perquè ara no entrarem a com ho fa, però en lloc de dir uns principis comuns, uns principis universals, són principis de l'art, que se diran principis quan se consideren en general, quan s'apliquen a Déu per les seves peculiaritats. Jo crec que això clar, però vull dir, encara de vegades que se confon. Quan parlem de la bonesa del món, o de la bonesa d'una granera, no parlem de l'una dignitat. Estem parlant d'un principi. Teològic. Estem parlant d'una dignitat per l'art. Clar, aquesta qüestió era per conèixer, deixar, però no era fàcil, no era universalment admès se pogués definir a Déu per les seves propietats. Perquè no se pot definir. No és definible. I per tant, enfront d'aquestes propietats, hi ha una aplicació negativa. Teologia negativa. Podem dir sobre un pa,
Però és important perquè mestre i, per tant, presència a l'edat mitja és Dionís. Llull rep certes influències, sobretot clàssica, i crec que és important tenir-lo present. Després, per la discussió, si aquestes propietats han de referir a l'actuació o si se poden referir a l'essència. Ara, per això resulta un problema especial, però sí, perquè això és sobretot una de les discussions que tenim. I no, quan nosaltres deim la bondat de Déu, deim que es va perquè obre bondadosament cap a nosaltres. Mentre que hi haurà altres, sobretot de les tendències que diran que Déu és bo, Déu és la bona. Per tant, que és la seva essència. Inclús hi ha, ara és un estil que no puc il·lustrar més coses, però inclús hi ha se troba en la literatura àrab dues maneres per exemple, de dir bondat referida a Déu. Dues maneres, dos substantius, però aquests substantius tenen una consonant final, un la té, un altre no la té, i el que té la consonant final mostra una procedència del verb d'acció. Aleshores és curiós, és un tema que els futurs temes que queda per estudiar. Entenguem això, entenguem aquest problema, que alguns diuen només poden parlar de la seva actuació, altres que diuen no de la seva essència. Llull aquí girarà tota la qüestió dels correlatius per demostrar precisament l'actuació en l'essència, és a dir, la trinitat en l'unitat. I, per tant, que deia abans, de la predicació mútua. Aquesta art, aquestes apareixen després en la seva evolució. Després arts, les redaccions principals. L'art, raons metodològiques de l'evolució, especificació dels instruments, aplicació, on passa aviat, perquè ja que ens donaran la possibilitat de veure-ho en YouTube, si a algú li interessa recordar-ho, podria anar allà, però jo crec que penso que quasi per tots estan ben escoltant en aquest moment, tot això és conegut. Hem d'haver unit aquí per no deixar massa coses a l'altre. Perquè ara ja se fa hora de començar a avançar una miqueta pel llibre. Recordem la distribució, presentació de les flors, un primer llibre sobre ésser de Déu i la aquí ja s'afegim ésser en ell les flors de l'arbre, perfecte, jueu, cristià, saber. El primer arbre. Ja m'hi he referit i per tant crec que ho podem fer canviar. Jo diria, és la resposta a la qüestió ètica, a la qüestió filosòfica que plantejàvem, que ell resumia a ell l'existència de Déu i amb la resurrecció. I per tant, això és el que fan els savis en aquest primer capítol. Per tant, és un capítol, jo diria filosòfic. La raó, per si ara podem decidir els prolegòmens de la fe, és precisament aquesta qüestió. Això és un tema que tractava els teòlegs, que per tant deien aquelles doctrines que podem conèixer per la raó, que per tant ens preparen a la revelació. Per tant, la qüestió és aquesta, coneixement de Déu,
coneixement de la resurrecció, amb el sentit que passa de subratllat abans. No de la resurrecció de l'incarnació de Déu, sinó la resurrecció com a necessitat ètica. La necessitat de que hi hagi una recompensa a la vida que un ha. Per tant, l'aspecte filosòfic, diríem, de la resurrecció. Per tant, aquests conceptes formen part d'aquest prolegòmetre, no? I aquell altre, però que encara no estava fàcil del tot definit en aquest temps en què ens trobem, que és la possibilitat de que aquest Déu que existeix reveli les persones. No? Ara, això és un tema que s'afegirà a la teologia. La qüestió és, per tant, aquesta. La qüestió que se planteja és a veure si això podria ser anomenat una religió universal. Una religió universal en el sentit que és afirmació de Déu, que ja, per tant, té unes conseqüències ètiques, unes conseqüències per la pau. I una altra vegada ens trobem. Com pot ser que estiguem d'acord plenament? Perquè això m'ha passat. El primer llibre intervenen els 3 savis, però hi ha 5 capítols. Per tant, un savi repeteix. És a dir, no parlen des de la seva fe, sinó que sols parlen des de la seva raó. I per això, en aquest primer capítol, no és el jueu va dir, sinó un savi va dir. L'altre capítol serà l'altre savi va dir. I així, per 5 vegades, per tant, qualcú ha parlat per vegades o 3, no? I no distingeix quin és un savi que ha parlat. Per això ja diria que és una religió universal, en la qual coincideixen totes les religions. Això és un missatge central. No? I el problema, també en el principi, és el que ve després del conflicte. El gentil, que ha quedat completament satisfet de les respostes dels savis, un dels 3 savis li diu que a la seva llei, és a dir, a la seva religió. Com dic la llei? Que no són tots 3 en una llei, en una creença. No. Com eren els savis. Després en creença, heu dit que l'un de nosaltres jueu, l'altre cristià, l'altre saber. I qual de vosaltres, diu la gentil, és el millor dit ni en cadascuna de les dites veus? I ara és, cadascun dels savis responent l'un contra l'altre. I cadascú l'ha sa creença, reprès l'altre sa creença. És el plantejament. El plantejament de com pot ser que estigueu d'acord amb això i després vos discutigueu amb allò. Per tant, evidentment, és un problema si el primer, tal com s'està plantejant en aquesta narració que ara retorna després del primer llibre. És un problema social, d'acord? És un problema també racional. I com pot ser que nosaltres som savis, nosaltres ara teniu l'avantatge de tenir un mètode nou, els arbres, com pot ser que vos atureu, que no tingueu un comú enteniment de la veritat. Aquest és el nucli del problema. Com pot ser que no hi hagi un comú enteniment de la veritat? Per tant, és un problema d'irracionalitat, és un problema que són tots els homes iguals, però d'altres no són mans. No seguim la raó. Per tant, ara dins d'aquest conflicte, sortir del conflicte, una vegada més consisteix en la presentació. Ja resumo molta força en aquesta paraula. La presentació de la pròpia. El llibre del gentil i els savis no és una disputa. No hi ha disputa. No hi ha disputa.
El jueu presenta la seva fe, el cristià presenta la seva, el saberí presenta la seva. En cap dels tres llibres, quan parla un savi, intervé un altre. L'únic que pot intervenir és el gentil. El gentil pot fer preguntes, alguna vegada pot recordar, com havia dit el jueu abans, dius ara tu, però no és el jueu que va contra això. Això és molt important. Jo crec que és important, perquè Llull no pensa en disputa, no pensa en una disputa amb les palmastres. Un respon. Recorda-m'ho, la gran cerimònia de les Universitat de París. El dia antes s'exposava el temps. El dia després hi havia hagut temps per cadascú anar posant les seves objeccions. Perquè Sant Agustí diu això, perquè tal i diu altre, tal Bíblia diu això. Després, el segon dia, algú, no el mestre, però responia a aquestes objeccions. I finalment, a l'hora baixa, solemne, el mestre decidí determinar. Aleshores, aquest cerimonial és completament diferent del que ens mostra l'altre. Un es posa la seva fe, l'altre es posa la seva fe i l'altre l'esposa. Clar, ara m'atreviria a dir, perquè després ara va un judici i els gentils s'hauria de decidir de manera qui ha prescrit millor. Però fins a dir que li ha prescrit millor en relació amb els altres. És a dir, no se tracta de comprar les religions entre elles i veure una com si pensa l'altra i si discuteix l'altra. No, cadascuna en relació a l'altra. Perquè partim de l'art. I per tant l'art és millor. Però jo crec que és important, no és cap novedat, però recalcar que no estem en què disputen els tres, sinó que cada un dels tres. Això té, per exemple, una reminiscència del llibre de Facultat. En quin sentit? En el sentit que la condició bàsica és que un entengui la seva fe. Si un no sap què creu, no entendrà, no podrà exposar-la. Per tant, quan un és capaç d'exposar-la, això vol dir que ha pensat. L'ha repetit. I d'aquí hi ha després, no sé quantes, la qüestió de que el gran problema és que ells creuen que nosaltres creiem allò que no creiem. Trinitat. Ells creuen que nosaltres creiem, en diu la Trinitat, allò que no creiem, és a dir, que Déu se reparteix en tres. Per tant, aquest procés, primer, conèixer la pròpia. Segon, conèixer bé la de l'altre. Perquè per això, s'està sobre l'altre. El llibre de contemplació posa en pràctica aquesta idea de la disputa que és la presentació de la pròpia. Per tant, hem fet tot abans de passar la diapositiva. Per tant, he explicat que és la disputa tan important en aquell moment és la manera de fer la ciència. La formació teològica no és res més que això. Les qüestions són allò que se presentava en la disputa. I determinació. La comprensió de la creença de l'altre, amb aquesta insistència que fa sobre la necessitat de comprendre allò que creu. I, clar, els elements que he apuntat, pròpia fe, conèixer-la de l'altre, necessitat de reforma.
I aquesta, clar, estàvem partint d'una comunitat de pau, tot això, no serà possible mentre citats vulgars, no? Mentre els llibres estan tan malament com Llibre, com el rei català, etc. No? Vull dir, els emprès Robin, etc. Mentre hi hagi tot això. No? Aleshores, la qüestió és que forma un tot. No? Per tant, és un tot global, és a dir, de l'exposició de la fe a la disputa. Per què? Perquè és una exposició que ha de prendre, que s'ha de tenir una altra, etc. I acaba amb aquesta exigència de reforma. I crec que molt citat, podem passar ja quasi al final. No insisteix més en el contingut de l'exposició de la fe, perquè en tot cas podríem dir què passa, perquè hem vist aquí, no? Hem vist que diu la creença del jueu. Quan el jueu comença a parlar, el serrei, diu en quant d'articles. L'article n'hi ha 8, el cristià diu que són 14, el serrei que són 12. El cristià ho té bo de fer perquè no coneixem el credo, coneixem el símbol de la fe, que són 14 articles. I que representa la divisió que sempre fa Llull, o que sempre fa Llull, o sempre obres, en 14 articles, mentre hi havia altres teòlegs, altres pares, que deien 12 articles. Entre altres coses, perquè així podien dir que cada un dels articles havia anat dient un dels apòstols. Se reuniren per fer el credo i cada un va dir un article. Llull sempre diu que tot. Però ben que dir, aquesta qüestió dels 14 articles dins el cristianisme és des del principi. Els grecs, els segles, ja eren establerts. No és una pràctica tan comuna o tan tradicional entre els jueus i els sarraïns. Allà sí que hi ha algun autor, Maimònides mateix, presenta una llista de proposicions de fe que són el resum de la fe musulmana. Hi ha altres exemples, entre els jueus també hi ha exemples. Però no és, diríem, el símbol de la fe dels cristians. Per tant, això vol dir que Llull, aquestes coses, diguem, aduït, diguem, testimonis, això ens fa pensar que Llull està manifestant també un coneixement bastant exacte de les tres coses. No diria un especialista, no, però té un coneixement, pot és un poquet, si voleu, arran del que dèiem, quina convivència tenia de quin moment, què és el que li transmetia aquesta convivència. Jo hi ha un pensament que he compartit moltes vegades, i és que tampoc no cal ser massa exigents. Perquè de vegades diu, no, Ramon Llull cita el sufix, no hi ha ningú que venera. Sembla una fora d'allà. Perquè, o no, hi haurà més proves i demostraran que sí. Però jo crec que té molta importància el fet que quan un aprèn una altra llengua, no aprèn sols un vocabulari, aprèn el que vol dir aquesta paraula. Crec que és interessant, això és important. Perquè quan anem aprenent, no aprenem sincerament o senzillament una equivalència de vocabulari. Aprenem, jo diria també, la disparitat conceptual. No fem una traducció mecànica, sinó que aprenem a anar parlant, tenir un diàleg, tenir una conversa.
Aleshores jo, no sé, crec que Ramon Llull, moltes de les seves coses, diríem, de procedència musulmana, li arribaren. Això vol dir que necessàriament l'ensenyar era un savi? No necessàriament. Probable, diria, efectivament, ara, és un problema que no està ja, diríem, en el llibre del gentil, però que crec jo que sempre és interessant perquè continuam encara una miqueta dins aquesta decisió de què atribuir, diríem, a Llull com a coneixement de l'islam. Crec que el llibre del gentil, i a partir d'això que he dit sobre el símbol, o sigui, sobre la llista d'articles de la fe, evidentment, anant ara en els diferents capítols, o sigui, lectura molt més llarga, anant als diferents capítols, quan ja, ara posant un exemple, quan un dels articles del Sarraí diu que després de la resurrecció Mahoma fa un interrogatori, aleshores la qüestió és, parla d'aquest interrogatori, el musulmà exposa i diu que s'ha de fer aquest interrogatori, clar, això és important perquè on ho va aprendre? L'ensenyament d'això, d'un debat o d'alguna cosa. La font, no vull dir llibre directament, però alguna font un poc més. I sobretot això se pensa tant en el jueu com en el musulmà, quan ell diu sobre aquesta qüestió, per a ells, uns opinen això, els altres opinen això. Quan entra ja dins aquestes diferències internes a la religió, aleshores això vol dir que d'alguna manera ha dedicat temps a qüestió. Arribem a la solució quasi final. Un dels capítols discutits seria llarguet, té diferents composicions, ara no ho he precisat aquí, però al final de la discussió hi ha una llarga oració del gentil, després hi ha aquestes diferents intervencions dels savis, etc. Ara, en general, diríem, la qüestió és introduïda per jo en aquesta frase. Quan el gentil ha coïdes totes les raons dels savis, ell començà a recomptar tot això que havia dit el jueu. Llavors recomptar tot això que havia dit el cristià. I això mateix feu d'això que havia dit el gentil. Sí que els tres savis haguen molt gran plaer que el gentil ha enteses i retengudes les paraules i ensems dixeren al gentil que bé coneixien que no havien parlat amb homes, dones, etc. El gentil que ha recomptat això que algunes nits davant peus i per enteniment fou il·luminat per la via de salut i son cor començà a amar en una làgrima de sos ulls i a donar Déus dient crec que és important perquè, és a dir, allà on ha trobat la veritat perquè s'ha subjectat a l'altre. Per tant, la solució de la convivència, de la ignorància, del gentil, etc., és l'art de la inclús, filant, si voleu, massa prim, però fixeu-vos en aquesta frase. Son enteliment fou il·luminat de la via. Aquest terme l'utilitzo, l'hem utilitzat molt, sempre en referència a la visió davant, a la il·lustració. Poetània ja fila més teològicament i ja va més alerta a dir il·luminació.
amb més detall de teologia, però que, evidentment, la il·luminació és una altra cosa. Per tant, això és, crec, important. No? Crec important que el primer que se m'ha dit és que el gentil, a més, dir això, no? El gentil ha repetit. Això és bueno, comparant sobretot amb el llibre del Tàrtar. No? El gentil té la capacitat per repetir. I connecta també amb la referència que feia del Fèlix. El Fèlix ha comptat la seva peregrinació, un segon la coneix i la pot repetir. És aquesta repetició. No se tracta de senzillament apuntar-s'hi, sinó que tot l'art aleshores se pot convertir en mestre. No? El que surt a les obres de Llull, l'artista. Aquell qui sap l'art ja és un artista. Per tant, aquest és l'art de l'art. No? I el do de la... perquè he parlat de la subjecció a l'art, instàncies de solució. Perquè no hi ha solució, dins el llibre del gentil, crec que ens indica quina és la subjecció a l'art i el do de la fe. I aquí hi ha aquesta frase, el gentil s'ha convençut d'allò que li ha explicat, vol retornar al seu poble i vol comunicar aquesta, diríem, pintura, religió filosòfica que ell ha après i que, per tant, tothom pot aprendre a partir de l'art. Clar, la qüestió és això, la qüestió és que no basta la subjecció de l'art. Hi ha el do de l'art. I aquest és un dels... Per lluny no era problema, però serà problema per als que l'interpreten, perquè dirigeixen, començant per ell mèrit, no? Que la subjecció a l'art dona ja la fe, evidentment. La subjecció a l'art és un preàmbul, la Bíblia els preàmbuls. Prepara. Ara, l'opció de la fe o de la fe és exclusivament de l'anterior, perquè m'ha fix amb aquesta il·lustració del brevi. Aquí dalt. Ja va. Aquí dalt és un d'això, si vols fixar, el cel enter, diríem, i després un mar del cel, que a través de tres cordes fa pujar les potències de l'ànima, les seves virtuts, etc. Aleshores, abans hi ha hagut, de vora, il·lustració anterior, hi ha hagut tots els sexes, no? El Maior i àtils i tot aquestes coses. Aleshores, la qüestió és aquesta. La qüestió és que tot l'art ens ajuda a això. Després hi ha d'haver la mà que ens puja. Aquell que segueix l'art és la mà que ens puja. I això és el do. El do de la fe, que és exclusivament... Aquí hi ha una qüestió. Si nosaltres no podem exigir, no podem obligar en aquest do de Déu, en aquest do, aleshores és la corroboració de l'obra d'art, la unitat religiosa com ens explica. No és qüestió de l'humà enteniment aconseguir la unitat religiosa. Aquesta unitat religiosa vendrà quan el do de la fe vagi cap a aquesta. Per tant, el diàleg religiós com a construcció d'una de pau que prepara. Per tant, jo crec que quan
jo de tota la bibliografia que hi solen redactar, no, és que ho deixa obert, ho deixa a una discussió. No, al final és molt exigent. Per què? Perquè exigeix que se continuï discutint. S'exigeix que hi hagi diàleg a la vida. Amb aquest estil, presentació de la pròpia fe, veiem si realment acomoda a l'art, perquè l'art s'ensenya a parlar de la fe i de comprensió de la fe, però el diàleg religiós està construint aquesta. És a dir, vens l'odi per arribar cap a aquesta comunitat. Vens per la qual diferència contrarietat són els uns enemics dels altres. Guerrejam, eusiem els uns dels altres, són els uns captius dels altres. Per tal guerra i mort, ja de l'amor i la reverència, que som també a Déu tot. És això, és a dir, el que diu. Nosaltres hem de continuar un Déu creador i senyor. A partir d'aquí, és això el molt essencial, això és l'elemental. No hem d'exigir més coses, hem de partir d'aquí. I després la discussió en aquest sentit d'exposició, que ens fa entendre el que l'altre entén, i ens fa i ens exigeix de ser més fidels a l'altre, etc. Això és el que se proposa com a solució. Jo crec que és objectiu, al llarg del llibre i l'objectiu, és el que, d'alguna manera, és dir, no, que no presenta aquesta solució. Evidentment, és que anant, diríem, al rigor teològic, el gentil no pot dir som. Perquè si Déu no li ha donat la fe cristiana, ell no pot dir que la té. Aquí hi ha un altre problema molt interessant. I és que, què vol dir, per tant, que quan un està convençut, diguem-li, que existeix la Trinitat, un jueu se pot convèncer de l'existència de la Trinitat sense ser cristià? La resposta de Llull és que sí. Per què? Perquè se pot convèncer que aquella veritat, no aquella fe, aquella veritat de Déu trinitari és més concorde amb la definició de Déu, segons l'art. Encara que sí, me convenç i punt, però no pot dir som cristians. És un problema, realment és un problema, però que jo crec que moltes bandes hi ha un recurs de la teologia medieval que diu la fe forma, la fe sense forma. Què vol dir? Vol dir, jo puc dir, es ve, Déu és Trinitat, però això pertaneix a la intel·ligència, no pertaneix a la voluntat. És a dir, la fe té una forma, que és la que dona realment essència a la cosa, i la forma de la fe és la veritat. Per tant, aquell qui té fe és perquè estima Déu sobre totes les coses. I perquè Déu ho vol, ell ho vol. Això és la fe. Per tant, un pot tenir una seguretat amb l'existència de la Trinitat sense parar que, per amor de Déu, accepti. No? Que l'accepti perquè, diu també moltes vegades Llull i el que deien els musulmans també. Un té la fe que els hi posa els seus pares. Llull en això diu, un és cristià perquè el seu pare és cristià, no per això. I això també és un tema important perquè això contradiu precisament la tesi fonamental del Corà, la tesi dels musulmans,
quan un neix, neix musulmà. Per tant, els seus pares són els qui el perverteixen. I si ha nascut en territori cristià de pares cristians, aleshores aquella fe musulmana natal queda desvirtuada, queda vençuda per la fe dels seus pares. Això és un tema important. I és un tema que crec jo que Llull, de vegades, cerca de solucionar. Ja he tret el tema de la fe informe per dir això. Perquè em diu un cas molt concret, és a dir, recordeu que he citat aquella família jueva i cristiana que vivien plegats. Aleshores, a una societat com aquella, els nens, com així, les famílies estan plegades, observen, si més no perquè no fan feina, les festes religioses, cristianes, etc. Per tant, un nen en té por. És a dir, que un exemple tret meu, no? Però un nen pot creure en el cristià. Però pot creure, conèixer el cristià i si l'admet, encara no es fa. Aleshores, hem arribat al final, jo crec que més o manco ja que he posat en aquesta darrera il·lustració des del meu punt de vista és el veritable allò que ensenya Llibre. Si voleu també amb unes expressions un poc més adaptades al nostre temps, però això, que la unitat religiosa és un objectiu escatològic, no és una condició que al vegada en la discussió d'avui en dia la unitat religiosa se concep com a condició necessària perquè hi hagi una comunitat. Allò necessari és el diàleg. I després la unitat religiosa. Que quasi diria no és qualque cosa que s'hagi de tenir, sinó que és alguna cosa que s'ha d'obtenir com a don. L'escatologia és el final de la història i aquest únic final el pot donar no. En concordança amb l'objectiu que té aquesta. Perfecte. Aleshores, veig que bé, perdoneu, volia deixar de compartir i, per tant, per dirigir-me a tots, moltes gràcies per la vostra atenció. No sé si hi ha possibilitat de preguntes o no, o si hi ha altres coses. No sé si aquest matèria. Sí, bé, perdoneu. Bé, ara tindríem uns 10 minutets reservats per temps de preguntes, per dubtes. Per tant, qui en vulgui fer qualcuna, que desactivi, que activi, més ben dit, el micro, també la pot escriure pel xat. Bé, jo voldria fer una pregunta referent a lo de l'escatologia que has parlat. El tema de la conversió dels jueus en el final dels temps, que és un tema que ja se tracta també... Perdoneu, és que he sentit renau. Això, no? El tema aquest de la conversió dels jueus com a condició perquè arribi el judici i perquè hi hagi, diríem, el judici final i tota la fe quedi, diríem, consolidada, és una condició que ja se demana en el principi del cristianisme. Això, en Llull, com ho tracta, si és que ho tracta a qualque banda? Jo diria que qualque cosa, però el sentiment que ara tinc és que no ho tracta. Que jo diria més bé que el contrari. I perquè per ell, evidentment, que sigui un fi escatològic, una realitat escatològica, no vol dir que no mos importi. Ja ho farà.
però vol dir que no depèn de nosaltres. El que depèn de nosaltres és aquesta difusió, aquesta convivència. I, evidentment, si depèn de nosaltres aquesta convivència, aleshores és una realitat social, és una realitat de la societat humana i de homes creats, no? Els que poden conviure amb pau. Ara, jo diria que, per sí, l'expressió és massa radical, però se desentén del tot. Jo he citat, i tal, ja que tenim un parell de minuts, el puc citar, és un exemple que posa, precisament parlant d'això, davant del febrer, que és un rei construïa un palau perquè havia de venir el seu fill. I aleshores va començar el palau, anava a construir i tal. Ja el tenia molt avançat, vengueren uns enemics seus i el van dir. I el rei va tornar a enviar els obrers i tenta que tornassin a construir. I una altra vegada el destruïa. Li van demanar, però per què el construeixes? Perquè el meu fill no vendrà fins que no estigui construït. És això, és a dir, mentre un poc en Nau de Vilanova hi ha una acceleració, no directament per motiu tècnic, però hi ha una acceleració de la venguda i que vol dir on deixem les seves mans. Perquè també vol dir això, és a dir, si es deu que el devolverà, hi havia, no recordo l'autor, però hi ha un autor que precisament no és que refugui, però aminora la importància de missió per això, per dir, si Déu vol que se converteixi, ja arribarà el moment. I és un poc aquesta dialèctica. Aquesta dialèctica de dir no és perquè nosaltres anem a fer de missioners, anem a predicar amb els força, ja ho farà quan vulgui. I aquest, uns dirien per massa poc i altres per massa, és un desinterès per l'actualitat. I això jo crec que és el que fa Llull. No ens interessa si m'agrada, ara ens interessa. Que no ens matem uns als altres, que no hi hagi esclaus uns dels altres, que superar aquesta hora. No una solució que vendrà i que ja ho hem passat. Crec que em un poc això. Altres, que avançaven aquesta convicció de jueus de tal, per motius també, si vols, teològics o escripturístics o coses d'aquestes. Gràcies. Bé, no. D'acord, moltes gràcies. Si no hi ha cap altra pregunta, donarem per tancada la sessió. Moltes gràcies, Jordi, per aquesta magnífica conferència que ens heu fet. De ben segur que ha estat ben profitosa i que tots hem après més, o hem après un poc, bastant més del que ja sabíem sobre aquesta obra. Ha estat una sessió bastant en profunditat, que crec que és això, crec que ha estat molt enriquidora, ja sigui amb perspectives, conceptes i coses noves que podem afegir al bagatge que tenim sobre Ramon Llull. Bé, des de la càtedra Ramon Llull i des de la universitat, ho tornem a dir, moltes gràcies per aquesta sessió, i també volem recordar als assistents que continuarem amb el curs, a les sessions del curs, amb la propera, que és la sisena, dia 24 de febrer, a la mateixa hora, a les 6, amb el Llibre de Meravelles, que serà a càrrec d'Eugènia Gisbert, i esteu tots convidats. Moltes gràcies. Perfecte, gràcies a vosaltres i espero que, encara que hagi estat un poc dispers, se pugui entendre. Moltes gràcies.